Aquest silenci em desperta emocions. En aquesta foscor vaig aprendre que el món podia estar ple de colors, imaginació i llibertat. La pantalla era una finestra oberta al món. Amb Dràcula vaig conèixer les primeres pors i amb Cantinfles els primers riures. Recordo les pel·lícules de l'oeste, els bons contra els dolents i el sentit de justícia. La profunditat d'Hiroshima Mon Amour. El despertar de la mort amb Natalie Wood o Claudia Cardinale, en què es convertien les noies en qui jugava. O el magnetisme de Vittorio Gassman a l'Escapada i la força que podia tenir el cinema amb Eva de Joseph Losey. Perquè el cinema és llum i espectacle, però també lluita i reflexió. I ens posa davant del mirall com en l'obra de Ken Loach. I és aquesta intervenció en la realitat la que em motiva. Cada pel·lícula és vista segons les nostres experiències, perquè no depèn només de qui la fa, sinó també de qui la interpreta i de qui la veu. Records d'una falsa memòria disfressada de veritat. Aquest silenci desperta emocions que expliquen tota una vida. Em dic Pere Joan Ventura Carol, tinc 74 anys i vaig néixer al passeig 136 a Castellar del Vallès. Em dedico a lo que puc. Segueixo fent coses de cine, m'he dedicat molts anys a la televisió, combinant cinema i televisió. La pantalla es convertia en una finestra oberta, una finestra de llibertat on veies tot un altre món que no era el món quotidià que trobaves aquí en el poble. Amb la seva fantasia, la imaginació, l'alegria, el drama, tot barrejat. Al cinema a Califòrnia volíem estar a la primera fila, el primer seient de la primera fila. Jo sempre he anat al cine, si no a la primera fila, a les primeres files, perquè m'agradava ficar-me dintre, que no hi haguessin límits pels costats. Com més t'acostes, més dona la sensació de que entres a dins de la pantalla. El meu pare venia de Sant Llorenç, el seu pare era rajoler, entre altres coses, era pagès, tenia vinyes i tal, i amb el seu germà van vindre aquí a Castellar i
i vam muntar un forn de totxos allà a Puigverd. Ma mare era d'Olesa de Montserrat, el meu avi es va quedar vidu amb tres nenes petites i com que no podia gestionar, cuidar-les i treballar i tot plegat, les va portar a la Casa Caritat, que és on es van criar. I el meu pare ja era un tio solter i li van dir que si anava a la Casa Caritat segurament trobaria alguna bona dona, que van sortir 3 mesos els caps de setmana. El diumenge baixava el meu pare, anaven al cine, anaven a prendre alguna cosa i tal, i ma mare va passar de la Casa Caritat a Castellà. Vaig estar a les escoles nacionals i allà es vivia un ambient molt diferent. Vull dir, tu a casa i amb els amics parlaves català, a l'escola tenies que parlar castellà, a l'arribar a l'escola d'entrada ja formaves al dematí i cantaves el Cara al Sol i acabaves dient Viva Franco, arriba a Espanya i aquestes coses. Els mestres, una mica imbuïts per l'ambient i tal, en general eren autoritaris i alguna que altra bufetada et queia. Jo suposo que els nens sempre trobem elements per divertir-ne. Vull dir, visquent una postguerra complicada, amb moltes deficiències, amb problemes econòmics per molta gent i tal, els nens sempre trobaven divertiments, alguns curiosos. Per exemple, fèiem col·lecció de matrícules. Teníem tots un bloc, una llibreta, i cada vegada que passava un cotxe apuntàvem la matrícula i després intercanviàvem matrícules fins i tot. I això que ara és una cosa insòlita, en aquell moment, com que de cotxes no en passaven tants, era una cosa exòtica veure passar un cotxe i apuntar-li la matrícula. O anàvem a la farinera, on jugàvem a les piles de boll. Després era un desastre perquè et picava tot, els restes de les espigues. En aquella època, és que ara hi ha l'eslògan de dir els carrers sempre seran nostres. En aquella època ho eren, els carrers eren nostres. Sorties del col·le i arribaves al carrer, a qualsevol dels carrers, posaves les maletes o unes pedres i muntaves un partit de futbol a qualsevol dels carrers. L'ambient de la nit d'estiu el recordo amb tendresa i tinc molt bon record, perquè al passeig, que era on vivia jo, miraves i tot eren cadires i gent sentada i els nens corrent per l'acera, jugant, i no volies que s'acabés mai la nit. La Setmana Santa era tremenda. Era com si s'hagués mort de cop tota la família. Tots anàvem de dol. No sabies cap on tirar, no hi havia cap divertiment. L'únic divertiment era l'escapada, sortir al camp, anar a buscar espàrrecs, el divendres sant pujar al Puig de la Creu. Aquest era una mica l'ambient general que hi havia. En aquella època a mi m'havien regalat un Cinenic, no sé si saps el que és el Cinenic. El Cinenic era una mena de projector
que donaves voltes i era una pel·lícula de paper vegetal, que eren dibuixos i que produïes i segons la velocitat que donaves voltes, i jo feia sessions de cine. I venia, em sembla que a vegades com havia fet alguna que cobrava 10 cèntims i venien tots els nens al carrer, després amb dret a una mica de berenar i això, i fèiem una projecció de cine NIC. Tu podies agafar un paper vegetal, tallar a l'amplada mateixa de les pel·lícules, que eren com uns canotillos, i tu posaves allà i posaves dibuixos teus i jo explicaves petites històries i aquestes eren les més interessants, eren les d'autor, per dir-ho d'alguna manera. Amb la meva tieta anava al cine a Califòrnia i ell allà es trobava amb algun nòvio, un amic i aquestes coses, i jo estava allà amb ella, però jo estava a la meva bola i a vegades es repetia el programa. I això que en aquella època es feien dues pel·lícules i el nodo. Recordo que quan es va estrenar l'últim couplet de la Sara Montiel va ser una barbaritat, vull dir, una aglomeració de gent que va anar a veure l'últim couplet. A vegades veies un western i quan sorties del cine t'anaves cavalgant a casa. Feies tot com si anessis a cavall i això em molava molt la cosa de les pel·lícules, dels westerns, les pel·lícules de l'oeste que dèiem. Els diumenges la meva tieta se m'emportava a missa i al sortir, al passar per davant de Cal Andreví, em comprava un brioix que en aquella època m'encantava molt. Menjar el brioix valia una missa, vaja. Estàvem veient la pel·lícula Trapezio amb el Burt Lancaster, la Gina Lollobrigida, que el mateix cartell era molt cridaner. Estava la Gina Lollobrigida amb les seves formes, amb una mena, vestida de trapecista, i estàvem veient la pel·lícula, de cop es va parar la pel·lícula, es van encendre els llums i vam veure entrar el capellà del poble amb una parella de guàrdies civils. I van començar a assenyalar a tots els menors d'edat, que eren bastants, que estàvem al cine. Nosaltres, com que estàvem a la primera fila, i ens vam amagar allà sota els seients i no ens van treure. I vam continuar, quan ja van sortir tots els menors, es va continuar la projecció i nosaltres vam continuar veient la pel·lícula. Amb el capellà, a partir d'aquell moment se li va dir mossèn Trapezio i, a més un capellà que no va sortir del tot bé, tenia una vespa, de quan en quan tocaven els nens que podia tocar, sortia i els portava a passejar i després ja el van traslladar del poble. Quan ja estava visquent a Sabadell vaig conèixer una gent que tenien una càmera de 8 mil·límetres i els vaig convèncer per fer una pel·lícula. I jo en aquella època llegia una revista, Destino, on a les pàgines de cine participava el Miquel Porter Moix, i un dia vaig anar-me'n a Barcelona amb la pel·lícula per ensenyar-li al Miquel Porter. Això va coincidir que ell em va suggerir que estaven a punt de començar uns cursos de cine i que m'hi apuntés. I em vaig apuntar a aquests cursos de cine, que eren una mica alegals, diguem-ne. No era una escola de cine autoritzada, però tampoc era una cosa prohibida, encara que es portava amb molta discreció i es feia en els sòtans d'una botiga important que hi havia a Barcelona d'imatge i so.
Allà hi havia hagut el Pere Portabella, el Miquel Portemoix, que era dels iniciadors, el Laossa, el Warner, el Vázquez Montalbán. Un descobreix quasi tot de cop. Descobreix la política, descobreix el socialisme, descobreix el sexe, se t'obre tot un munt de possibilitats. Era el fer rodatges de les coses, de les lluites antifranquistes, fonamentant problemes laborals i polítics. I aleshores que es feien aquests materials els trèiem a França, es revelaven a París i després es col·locaven a les televisions que estaven interessades. Un dels principals clients, per dir-ho d'alguna manera, era la televisió sueca, que era la que comprava més coses sobre Espanya. Si t'enganxaven, doncs et podien quedar uns quants anys de presó. I després que et matxaquessin les càmeres i que et corressin a hòsties per tot arreu. Jo vaig estar treballant bastant a Miramar primer, que després ens vam traslladar a Sant Cugat. Jo allà vaig tenir una etapa sindicalista durant 4 o 5 anys. Vaig ser el president del comitè d'empresa de Ràdio i Televisió de Catalunya i combinava el treball sindical amb rodatges i després amb rodatges fora de la tele, rodatges clandestins, i després feia bastant els informatius, coses pels telediaris, fins que en un moment determinat em vaig traslladar a Madrid i allà vaig treballar també una mica amb tot el que es feia. Vaig fer alguna importada, vaig fer programes especials, vaig fer informe setmanal, telediaris, etc. Recordo especialment el que vam fer amb el subcomandante Marcos a Mèxic, a la selva de Chiapas. Estàvem en un poblat que es diu La Realitat. Allà portàvem 2 o 3 dies allà sense fer res, esperant que ens diessin, i de cop van venir que no em van donar temps ni de posar-me les botes. Vinga, hem de marxar tal i qual, i uns guerrillers ens van portar cap a dins de la selva. També era la pel·lícula de l'oeste, no? Que de cop, d'entre mig del l'arbolatge, et surt un tio a dalt de cavall i era el subcomandante Marcos. Va haver-hi un moment màgic, era que es veien fos el cel i la terra. Un cel era amb l'última llum del dia, i estava tot estrellat, i després i el terra estava ple de cuques de llum. Estrelles i cuques de llum donaven una imatge tan irreal, i era pura realitat, però era una imatge tan potent que és una imatge que no oblidaré mai. En aquells moments estava fora de la tele perquè vaig agafar una excedència de 10 anys i després al Paco Lobatón li havien fet l'oferta de fer Quién sabe dónde, i una de les coses que vaig proposar i que va ser acceptada pel Paco Lobatón va ser una mica un treball de recuperació de la memòria històrica. Les guerres són el que és una font de desapareguts. Moltes famílies queden dividides per la guerra i tal, i aleshores vam començar a fer reportatges sobre gent desapareguda durant la Guerra Civil i vam fer casos en aquest sentit molt interessants.
Això va ser també gràcies a una persona de Castellà, la Teresa Font, una muntadora que muntava amb el Vicente. A la Teresa, quan ella volia dedicar-se al cine, jo la vaig connectar amb diferent gent del cine a Barcelona. Després ella se'n va anar a Madrid i després ella em va introduir una mica en el món del cinema a Madrid, en aquest cas amb el Vicente Aranda. Vaig estar també amb el Camino, amb el Portavella, que ja tenia el contacte anterior. Bueno, vaig fer una sèrie que es deia Los Años Vividos, que ens van donar a l'Ondas Internacional com a millor sèrie europea i així ens ha anat. En aquesta època de la movida, que era l'època en què que va coincidir que tenia més treballs cinematogràfics. Fèiem una festa, fèiem vàries, una d'elles sempre hi havia alguna excusa. Per exemple, la meva companya Georgina, el seu cumple el celebrava molt i ajuntàvem a casa que venien a sopar 70 o 80 persones i per allà havia passat des del director general de televisió als actors com la Imanol Arias, com la Victòria Abril, com la Maribel Verdú, com l'Echanove, i també directors diversos, el Gran Wyoming, en fi, sí, fèiem alguna moguda d'aquestes de quan en quan. I sempre he estat molt aficionat a la cuina i aprofitava els viatges per comprar llibres de cuina. En aquests moments potser a casa hi ha uns 1.000 llibres de cuina. Aleshores jo sempre amb una pel·lícula, quan acabava la pel·lícula, feia un dia un àpat de celebració de final de pel·lícula i preparava aquell dia, preparava el menjar per tot l'equip. Això ho feia pràcticament a totes les pel·lícules. I a vegades em trobo amb gent de cine que parla a mi i no em diu que bé que preparaves els rodatges i tal, sinó que em diuen, hòstia, encara me'n recordo d'aquell dinar que vas fer a l'acabar la pel·lícula, i després arribes a la conclusió de que en realitat ha deixat més marca la cuina que no pas el meu treball cinematogràfic. I aprofitar dels viatges per dir, ja em vaig a veure aquest bosc que hi ha. M'agrada molt veure els mercats i m'agrada molt veure els boscos i a l'entorn de les ciutats. He anat a buscar bolets a Alemanya, a Suïssa, a França, al Marroc. Al Marroc, que dius, un dia vaig veure un bosc de pins i vam parar i vaig trobar una pila de bolets. A Fredolic, Llanegues, molts bolets. Aleshores, els bolets són igual a tot el món, només que en uns llocs se'n fan uns i en uns altres llocs se'n fan uns altres. L'interès per lo social em ve ja per conviccions polítiques. Vull dir, m'agrada el cine que té utilitat, el cine transformador, i m'agrada tot el cine. M'agrada el cine còmic, m'agrada la comèdia, m'agrada el cine en general, però jo ja em veig amb coses que d'alguna manera responguin a la realitat o que puguis intervenir. Quan vaig fer, per exemple, l'Efecte Iguazú, sé que va reforçar amb els treballadors de Sintel, que van tenir moments baixos i tal, i en aquest sentit notes que fas una cosa que d'alguna manera intervé en la realitat i penso que ara és el que m'agrada, ja no és allò una pel·lícula tancada en si mateixa i tal, sinó que té unes prolongacions
socials, que és el que motiva. Jo vaig pujar a recollir el Goya amb 2 o 3 dels treballadors de Sintel i els hi vaig cedir la paraula perquè ells van pujar amb les seves jaquetes i això. I és el valor que va tindre, perquè després la pel·lícula, com que era una pel·lícula que sortia mal parada a l'agenda telefònica i tal, no hi va haver-hi televisió que la passés. La pel·lícula, en aquest sentit, està inèdita. Només va haver-hi un passe a Telesur, a la televisió andalusa. Ningú s'arriscava a que li retiressin la publicitat telefònica. És un dels principals clients. És la història d'un treballador de Can Barba, que és molt temperamental i que estava emprenyat amb el seu encarregat i això, i un dia va decidir, va baixar amb l'escopeta, era caçador, anava molt al bosc, va baixar amb l'escopeta a Can Barba i va començar a disparar, matant el director, que era el pare del Besora, jugador del Barça, i el fill de l'amo, que era el Batlle Rossinyol. No només això, sinó que quasi com en un western, quan entre que van agafar els ferits i malferits i els van portar a l'hospital, entre que agafaven un cotxe i els portava, ell per la drecera va arribar a l'hospital a esperar que arribessin. I quan van arribar els va rematar i va ferir amb un o dos que estaven per allà a prop. Em va semblar una història tremenda, història que després el poble estava preocupat perquè es va començar a dir que tancaran la fàbrica i si tanquen la fàbrica ens quedarem sense feina. Als anys 70, quan vam fer el cineclub, els cineclubs eren plataformes antifranquistes en general. Hi podia haver-hi algun cineclub, diguem-ne, apolític, però en general era una manera d'expressar un cert antifranquisme que s'utilitzaven pel·lícules per poder parlar de coses. Consultant els arxius hem vist que la majoria de gent del cineclub dels anys 70 tenia 20 anys. I ara la majoria de gent del cineclub actual en té 3 vegades més. Evidentment el cineclub d'ara no és una plataforma anti-res, diguem-ne. Probablement el que té el cineclub d'ara és mantenir el sentit de lo comú, de que no és el mateix que tu pots veure a casa teva, pots apuntar-te a Movistar, a Netflix i pots veure tot el que et doni la gana, però no és el mateix que vindre aquí on estem ara, en una sala fosca, i compartir amb tota una pila de gent, compartir les pel·lícules. És una bona injecció de cine que fa que aquest any ha sigut un fenomen curiós en aquest sentit, de que la gent no només és allò de que va un dia a veure una pel·lícula, sinó que de cop n'hi foten 15 o 20. I aleshores el Bram ha aconseguit ara que hi hagi aquesta complicitat, que hi hagi gent que digui jo les vull veure totes. Aquest és un pas important que s'ha fet. I és una mica l'altaveu del cineclub, és una manera de participar en l'activitat social del poble.
la separació de la meva dona, que encara tinc alguna imatge de l'últim dia, tinc una imatge quasi cinematogràfica. Jo agafant el tren i marxant i ell allà a l'estació, són imatges que quasi et fan mal. Va haver-hi una època que m'agradava tot el cinema de Godard. Era el meu director, el Godard. Em va encantar. L'escapada del Dino Risi també em va encantar. Hiroshima Mon Amour del Resner durant una època va ser la meva pel·lícula. Roma città aperta del Rossellini et deixa amb la boca oberta. Jo mai he sigut mitòman en aquest sentit. Només m'agradava la Claudia Cardinale i en un moment puntual que va ser una pel·lícula de les que tinc gran record, que és La chica con la maleta. La Clàudia la vaig conèixer 15 o 20 anys després. Resulta que la Claudia Cardinale va venir a Barcelona a fer uns spots. Ja tenia una certa edat, ja devia estar rossant els 50 o així, i em va tocar anar-li a fer una entrevista. I allò sí que em va impressionar bastant perquè en aquella època rodàvem en cine i prendre-li la llum a la Claudia Cardinale va ser com una fita històrica.